Senyor Cañas. Sí, presidenta, por una cuestión no sé si reglamentaria. Quería que constase en acta y lamentar la normalización de determinadas expresiones que son injuriosas en este Parlamento. No voy a entrar en la permisividad de la mesa acerca de las mismas porque no quiero poner límites a la libertad de expresión de los parlamentarios. Pero sí que me gustaría que constase en acta, y así lo haré cada vez que se formulen este tipo de expresiones en este Parlamento, que expresiones como España nos roba o expolio fiscal son expresiones que enfrentan a ciudadanos y a territorios y que este parlamentario, como ciudadano catalán y por lo tanto español, no permitirá, sin denunciarlo y sin que conste en acta, el uso de este tipo de expresiones. Gracias, presidenta. No caldrà que ho digui, perquè té la raó. A més, vull fer constar que realment no es permetran expressions com aquesta i, a més, haig de dir que en la darrera junta de portaveus ja van fer constar que aquestes expressions no s'havien d'admetre. Per tant, estic d'acord amb vostè, no caldrà que consti en acte perquè ja constarà i espero que en les properes sessions això no torni a passar. Per tant, passem ara a la votació conjunta. Uriel Bertran, suposo que es refereix a les expressions que vostè ha dit sí, per, i que, per tant, per al·lusions, senyora... li demano que abans de que parli, doncs, aquelles expressions que vostè ha fet no les torni a fer. Sí, gràcies, senyora presidenta. Com que hi haurà la transcripció, ja ens indicarà exactament quines expressions considera vostès que són injurioses. Jo crec que no n'he fet cap d'expressions injurioses. He descrit a la manera independentista la realitat, que és la manera que li convé al país, i en tot cas el que li demanaríem a la mesa és que faci una llista de totes les expressions que considera injurioses, perquè d'aquesta manera no amb la llista podrem sortir llista. Els diputats senyor al faristol, ens assabentarem de què és el que vostès consideren injurioses. Robar és una expressió que no s'acceptarà més. Per tant, no cal fer més llistes. Vostè serà avisat cada vegada que digui alguna expressió que el conjunt del hemicicle no hi està d'acord. D'acord? Continuem amb la votació conjunta de les esmenes a la totalitat presentades pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya i el grup parlamentari de Convergència i Unió.